Estic esperant el bus amb el Quique, un nano de 12 anys amant dels autobusos. Per ell, pujar al 33 i anar de la zona universitària fins a Verneda és igual d'emocionant que pujar al Dragon Khan per qualsevol altra persona. Vamos a conocer su historia. Quan vas decidir dir, vaig a memoritzar-me totes les línies de busos que hi ha a Barcelona? Vaig mirar-me totes les línies, quina m'agradava més i quin no, i ara, i vaig memoritzar-me. Vas a flipar! Mireu, jo m'he imprès aquí una llista de totes les línies de bus que hi ha a Barcelona, perquè jo no tinc ni idea, evidentment. Vaya professional! Quique, estàs preparat? Efectivament. Estic excitat, ja, Maripau. Quan tu sàpigues la resposta, prems el clàxon, perfecte, i contestes. Fàcil, oi? Línia 23. Parts logístic, plaça Espanya. Molt bé. Línia número 20. Plaça Congrés d'Estació Marítima, passa per l'Avinguda Paral·lel, pel Mercat de Sant Antoni, pel carrer València, Passeig de Gràcia, i acaba al costat del meu barri, a la plaça Congrés. Correcto! 32. Des de la plaça Virrei Amat fins a la Via Favència, molt a prop de Via Júlia, i són 3 cotxes. Model? Un man com aquests, però més xiquitit. Cada segon que passo amb el Quique em deixa més impressionat. No només coneix els busos, sinó que col·lecciona tota mena de material relacionat amb aquests vehicles. Ese es mi futuro yerno. Li fa il·lusió que el Quique tingui aquesta habilitat? Sí, es su mundo. Hay niños que le gustan el Pokémon y se lo saben todos, y él sabe todas las líneas de autobús de TMB. Pues ahí queda eso, no se pierdan lo que viene ahora. Només amb el soroll de l'autobús ha d'endevinar quin model és. Et tapo els ulls? No veus res? No? Vale. Donem un parell o 3 de voltes, això no caldria, però sempre que es tapa els ulls amb el gust fa una mica. És el d'un Iveco del 2001, el número 6603. A mí me ha dejado patidifusa. Arrenquem! És un Mercedes del 2006 i és el número 2470. Suposo que entendran que no tinc paraules. Val. Li he dit a l'orella que allò dels busos està molt bé, però que si realment li agraden els vehicles i vol viure bé, que es faci controlador aeri. Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.